El meu compte. Préstec de documents. Tant a la pàgina principal de la biblioteca com a la de qualsevol pantalla de cerca, us trobareu l'opció El meu compte. Aquesta opció us permet consultar l'estat dels vostres préstecs. Aleshores, us apareixerà una pantalla amb els documents que teniu en préstec i la data de venciment. Des d'aquí, podreu renovar els documents que estan a punt de vèncer i fer reserves a documents disponibles o en préstec. Cerqueu el document que us interessa, seleccioneu-lo de la llista de resultats i premeu el botó Reservar. Demaneu a quina seu el voleu recollir. Seleccioneu l'exemplar que necessiteu i la reserva queda feta a la vostra pantalla de préstecs i rebreu un avís quan arribi a la biblioteca perquè el passeu a recollir.